Benvinguts al programa a debat. El govern municipal de Gandia ha iniciat, com saben, en esta legislatura el procés de tancament i liquidació de l'empresa iniciatives públiques de Gandia, un verdader focus d'enxufisme i de deute, com han vingut denunciant uns partits i altres des que es crearen esta empresa i altres empreses públiques fa dues legislatures. Com saben, el Consell d'Administració d'IPG ja ha anomenat els liquidadors i ha explicat a l'opinió pública en base als documents, als informes tècnics dels secretari de l'Ajuntament que liquida l'empresa pública per la pèrdua de valor del patrimoni d'esta empresa al mateix temps que anuncia que l'Ajuntament es farà càrrec del deute als proveïdors que tenia l'empresa pública. Però aquest criteri ha estat posat en dubte per un advocat i economista que ha presentat per registre d'entrada en l'Ajuntament de Gandia un escrit en què adverteix al govern municipal que l'empresa pública hauria d'entrar en concurs de creditors i no en procés de liquidació. D'esta manera, segons este economista, l'Ajuntament s'estalviaria vora 30 milions d'euros. Este és el debat que els proposem avui en este programa. IPG ha de ser liquidada conforme ha decidit el govern o ha d'entrar en concurs de creditors? Quina és la decisió més convenient per a la ciutadania? Els presenta els nostres convidats. Ens acompanya Ximo Barber, que és economista i auditor. Benvingut, Ximo. Gràcies. Què tal? Gràcies per estar amb nosaltres. Eh, Pepe García Rocha, advocat i economista, que tal? Hola, Benvingut. Tal? Gràcies hola, per hola. estar amb nosaltres. Salvador Gregori, coordinador d'Economia i Gisenda de l'Ajuntament de Gandia. Benvingut, Salva. Moltes gràcies, Marina. Gràcies per estar amb nosaltres. També saludem a Paco Ferrer, és el delegat del Col·legi d'Advocats de València a Gandia. Benvingut, Paco. Moltes gràcies, Marina. Vaig adreçar-me en primer lloc a aquesta persona que ha presentat eh, per registre d'entrada en l'Ajuntament aquest document, a Pepe, Vostè ha advertit a l'Ajuntament de Gandia que no s'ha de liquidar l'empresa, sinó que s'ha d'anar a un concurs de creditors, que és el més convenient per a, a l'Ajuntament i per a la ciutadania. Per què, Pepe? Sí, bueno, és que ho diu molt clarament la llei, no és que ho diga jo. És l'article 363.1, eh, apartat E, eh, per cert, en el qual eh, es basa l'informe de, del secretari perquè diu literalmente, eh, que es, se aprobará la disolución de la sociedad en base a este artículo, por pérdidas que dejen reducido el patrimonio neto en una cantidad inferior a la mitad del capital social, a no ser que este se aumente o se reduzca en la medida suficiente, y siempre que no sea procedente solicitar la declaración de concurso. O así está el meollo de la cuestión. si és procedent sol·licitar la declaració del concurs. En la meva opinió, totalment, perquè IPG, si uno analitza els comptes anuals d'IPG, eh, es desprèn que és una societat eh, clarament insolvent, eh, concretament no complix regularment els seus pagaments en els proveedors i damunt pues, eh, tenia eh, tots els préstecs impagats, tots els préstecs que tenia, més de 43 milions d'euros impagats, en execucions eh, hipotecàries i, i de més procediments judicials i, per tant, entrava dins dels requisits que li imposa l'article 5 de la llei concursal, eh, perquè no feia eh, els pagaments d'una forma regular, estava en insolvència. Per tant, si una societat està en insolvència, no es permeteix, eh, no es entrar en una dissolució. Ja, encara que aquesta entrar... empresa siga pública i no tinga eh, afany diguem, recaudatori com una empresa és... normal? Sí, encara que siga pública, jo porto així sí, un cas molt concret que és la Societat Urbanística Municipal de Paterna perquè sabia que aquesta qüestió pues, tindria que eixir ahir i en el qual en l'auto de, de declaració del concurs, el jutjat de lo mercantil número 3 de València analitza analitza profundament doncs pues, eh, les característiques de, també d'una societat municipal, en aquest cas de Paterna, uh -huh. que era propietat 100% de l'Ajuntament, i, fonamentalment, aquestes eh, societats es van crear en el seu dia doncs, per a fer gestions eh, privades eh, que no implicaven ningú exercici d'autoritat. Per tant, entren dins del camp de... de, de el, de l'empresa privada, i per tant eh, s'han d'acollir, es poden acollir perfectament a la, a la llei concursal. Senyor Gregori, què li sembla esta petició d'este de ciutadà? No, anem a veure, a mi me pareix lògic que si n'hi ha alguna solució per, que pugui ser més ventajosa per a tota la ciutadania, se pugui posar en pràctica. Ara bé, jo no soc expert en, en tema de concursos, així eh? sí, els, els companys segur que podran donar més... De, una visió més esclaridora que jo. Jo sol és als informes dels tècnics municipals I, mi, quan estem parlant de tècnics municipals estic parlant de tècnics d'alt nivell. No són unes piernes, com se sol dir. Està l'interventor municipal, eh, està el director general o bueno, el que ha sigut interventor durant molts anys, com Antoni Guix, que bueno, ells tenen molt clar que és una empresa, en primer lloc, que és 100% pública i això ningú fica en dubte, i, a més, declarat com a administració pública. declara com a administració pública. I ells tenen l'opinió que no pot anar a una via de concurs, que ha a un tema de liquidació. De totes maneres, jo, jo perteneixia al Consell d'Administració uh -huh. i una vegada feta la nostra feina de formular els comptes i elevar-los a la Junta General, que és el plenari en aquest cas, Pues, eh, s'han nomenat els liquidadors i ells ja decidiran. Eh, Vol jo... dir que els liquidadors en un moment donat podrien anar a concurs de creditors? Podrien decidir jo això? Jo entenc que sí, o sigui, que no està l'última que... paraula no. donada al respecte. No, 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 no està l'última paraula donada. Ara bé, a mi m'agradaria fer uns matisos respecte a lo que he sentit de declaracions de PP i, i, bueno, i respecte a aquestes coses. Eh, a veure, dir que això pot ser per ignorància, de, de de, dels tècnics de l'administració, home, i amb tot el carinyo que li tinc a Pepe, em eh, pareix una, jo que sé, una una expressió un poc d'arrogància intel·lectual, Pepe. En tot el carinyo del món t'ho en eh, tot el carinyo del món t'ho ah, de, I després, a més dir que això és que potser volen quedar bé en certes empreses i tal, i no sé què, perquè volen pagar... Que eh, eh, Entonces jo crec que escampar que aquestes sospites de dubte no me pareix que sigui ni una cosa ni l'altra, me pareixen unes expressions afortunades. Per una altra banda, diu que se podria estalviar hasta 30 milions d'euros. En aquest moment, així està tot el deute no financer de la societat. Estem parlant del deute no financer de 15 milions d'euros, perquè el deute financer pràcticament en el 100%, no, no en el 100%, eh, però perquè n'hi havia en un tema de bànquia, per el tema de les garanties hipotecàries, etcètera, etcètera, ja està as assumit per part de l'Ajuntament a través del fons d'ordenació, perquè efectivament, com tu dies, Eh, l'Ajuntament s'ha tirat 4 anys sense pagar absolutament res uh, eh, i l'altre dia... Però uh, mm, sí, estava en insolvència? Sí, sí, per suport. suport. O per suport. O sea, això confirma... És es que, es que, es que t'he dit més, que, Pepe. El que jo ja ha vist descomptes anuals. No, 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 no que, que, que possiblement, i a més tu i jo vam estar comentant una vegada els comptes de 2013, eixa, eh, diguem, subvenció en caràcter retroactiu de 9 milions d'euros que era completament irregular perquè se fa en maig de 2014 contra els comptes de 2013. O sigui, possiblement en aquest moment Torró tindria que haver has començat a liquidar l'empresa, però clar, s'haver quedat sense el joguet que tenia pa centrifugar Eh, pues, despesa que no volia que se, eh, digamos, se fiscalitzara per part de l'òrgan cometent, com és l'interventor, el secretari, etc etc. i després pues, bueno, no tindria 200 persones treballant al seu càrrec d'aixes que portaven la samarreta blava de jo vota a Torró cobrant d'IPG. De de, de Però, bueno, qüestions polítiques a banda, que ara no venen a compte, eh, evidentment, evidentment eh, 30 milions no se poden no se poden estalviar perquè ja està assumit per part de l'Ajuntament tot, el deute, tot el deute bancari, tant a llarg com a curt, i està incluït en el fons d'ordenació. Com, a molt, com a molt, en el cas de que al final poguera ser, com tu dius, per concurs de creditors, etc etcètera, pues doncs seria fer una quita de eh, com a molt, una part dels 15 milions d'euros. No. Això per nada. No, I per últim, i per últim i, i, i ja, ja acaba. Home, anem a veure. Estem parlant d'una empresa pública que té caràcter d'administració públic, eh? D'administració pública. Ara dis-li a, tot a, a tots estos que n'hi ha ací que han confiat en que és una administració pública i que saben que més pront o més tard cobraran, Pues no sé, a tots estos d'ací, ves i dislos los que no, anem a fer-vos una quita. Jo m'imagino que tu no estaràs ací, veritat. Doncs pues jo eh, faria la reflexió un poc al revés. Tu has dit que almenys n'hi ha 15 milions d'euros eh, de, de dèficit. Com a màxim, com a, màxim, com a màxim. No, no, de deute, de deute. Tu explica-li de a tots els ciutadans de Gandia sí. eh, si estan dispostos a que repartim els 15, els 15 que no. milions entre tots. No, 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 no. no. Eh? no jo crec que, jo no crec que si la Pepe. pregunta no, no, la fem no, no. a tots els ciutadans, diguem-los, no, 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 no. eh, així a 200 euros per, per no no, cap si Pepe, estan dispostos a pagar aquests no 200 te, euros. Pepe, no t'equivoques. En el moment que se va fer la liquidació, a més, se va demanar responsabilitat socials als administradors. Però no estem parlant d'aquesta qüestió. De, no, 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 espera, espera. Estos senyors, no estem parlant estos, estos senyors, i tu bé ho dius, no tenen ninguna culpa... No. Ninguna culpa, espera, deixa'm acabar, Pepe, deixa'm acabar. Sí, sí. Estos senyors no tenen ninguna culpa de que se fet malament per part dels polítics. Correcte, per això no anem a fastidiar a estos, sinó que anem a demanar responsabilitat socials als antigues administradors. Sí, però el que, que vol el govern municipal és que paguem entre tots els ciutadans. Perquè estos... Han... O sigui, sea, per perquè... no fastidiar a estos acreedors, però... repartim el deute entre tots ja prorrata per cada un normal, i així anem. És definitiva, el homes... que vol l'Ajuntament és que es faci una ampliació de capital per no. part de tots els ciutadans. Anem a donar no, anem, la paraula anem, anem, i, als experts. I acabi. Simple, simplement, el que vol l'Ajuntament de Gandia que aquestes persones han confiat en la paraula dels administradors, en l'administració pública. Han prestat els seus serveis o els han venut uns béns determinats i resulta que ara l'administració pública es té que deixar en l'estacà? No, jo crec que no és just. El que ho ha fet mal, que no són aquestes persones que han prestat els seus serveis a l'administració pública, que ho paguen. En tot cas, que ho paguen, però aquests senyors no. Anem a escoltar, Pepe, si vos sembla, les altres persones convidades. Chimo, com, com veu vostè o com analitzaria el que estem plantejant avui? Anem a veure, el tema d'un concurs d'un tipus d'entitats d'aquest tipus és molt complex, però molt complex eh, abans estàvem comentant que n'hi ha concursos admitits d'entitats públiques a tot arreu d'Espanya, n'hi ha, però així si tenim un cas concret en València, i vaig tenir el cas concret, que són documents públics, que és l'Ajuntament del Baida. L'Ajuntament del Baida va presentar el concurs de creditors, l'empresa pública, i, el propi, i es va emitir a tràmit. Però el propi emissor concursal va fer un informe contundent, en el qual, simplement per creure com funciona això, que diu, això és un instrument de l'administració que manté sobre aquella un doble control, el jurídico privado y el jurídico público. O sea, lo que ve a dir l'administració concursal és que estas entitats no actuen en criteris empresarials, en cap moment, sinó actuen en criteris de l'Ajuntament. Se col·loquen, se fan part de la feina que ha de fer l'Ajuntament la fan a través de ser empreses per agilitzar-les. La prova està que aquesta sentència que tenim així, es diguem així, és quan també la, és ja gestiona la que, la, la, que gestionava la pedra pública de l'Ajuntament de la Baida, el jutge del mercantil la va tancar per dir que no era correcte la seua, la seua, el, el, concurs d'aquesta societat i l'audència de València, que tenim una audència molt bona al respecte, la secció novena, que la gent que tenim aquí, eh, ja sé, els primers que han sigut de banc i coses sentències molt importants, han eixit de fi, mm, la confirma. Per tant, així hem de a, a tenir en compte, ja dic, és, és un procés molt complex, totes les societats no estan igual, hi ha que analitzar una per una, analitzar els matisos de cada una, perquè jo m'he tret del registre mercantil d'aquest matí la fulla de l'objecte social... Iniciatives de iniciatives la... de Clar, i així uh -huh. me diu una cosa molt gran, promoció de viviendas socials i protegides i de les polítiques afines, la promoció del suel per al desenvolupament de polítiques d'estratègia de ciutat, implantació d'expressions de, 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 de caràcter social, això no hi ha ningú en empresa privada que tingui això de social. Això té el social de una empresa pública, sí que té. I així és quan confundim el públic amb el privat, i ahí és el debat és públic o és privat. Evidentment, si és públic, no cal un concurs. L'administració no pot estar bé, no va ser insolvent, té que ser solvent. I si no és, i si és totalment privat, evidentment, sí que estarien a al concurs. El concurs què passaria? Pues, no res, entregar els bens que pugui tindre l'empresa als seus creditors i ells que s'ho partixen. Per què? Pues per partixen i que es compisca el principal, diguem, motiu d'una d'un concurs que és la, la satisfacció uh -huh. dels acreedors, almenys en la part condició que diu tot. O sigui, cada un per la seva part que tinga nou deute. Això seria una solució, vaig dir, un punt de vista empresarial. Però, clar, així hi ha que saber si esta és o no és. Jo no ho diré, això té que dir un jutge. Això dir un jutge si és o no és. Però jo, a priori, ja em dono compte que aquesta empresa, en realitat, no actuava empresarialment, tot el contrari era, no era més que un mer instrument del govern de turno que hi hagués l'Ajuntament per arreglar certes polítiques. és que era, però certes polítiques. I no tenia ventes ni ingressos del mercat, sinó dotació i subvenció de l'Ajuntament. Com, com tal, ninguna empresa del món per va reben re retribucions de subvencions per el seu Això no és normal, a no ser que sigui empresa pública. Paco. Gràcies, Marina. Mira, la qüestió per a mi és, és, és traient les qüestions polítiques de quan es va crear IPG o qui ha fet o com s'ha fet i quin ús s'ha fet d'aquest l'instrument. Eh, per a mi la qüestió, com bé dir Ximo, és si té o no té naturalesa d'empresa pública. L'article 1.3 de la llei de concursal és molt senzill. És a dir, no admitís que les, empreses, o sigui, les entitats eh, públiques vagin a concurs. Eh, les les administracions locals i els organismes autonòmics s'han fet una sèrie d'empreses semipúbliques, semiprivades, que tenen aquesta qüestió eh, i que fan, difuminen aquest caràcter públic o privat de l'activitat que puguen fer. Jo portava a sítio resolucions, la crítica que m'han fet quan estàvem entrant era que no són de, no de València. Eh, les resolucions judicials el que tenen a veure són criteris. I el que sí que donen les resolucions donen un, un, un criteri objectiu. I el criteri objectiu que al final es veuen en les resolucions és si la supressió d'aquesta empresa requereix d'un acte administratiu, que és la llei 33 barra 2003. Si al final, per, a, per al tancament d'aquesta empresa requereix un acte administratiu, no cap el concurs de creditors. Perquè el concurs de creditors acaba a través d'un acte judicial, no administratiu. Entonces, eh, independentment de quan hagi nascut aquesta empresa o no hagi nascut aquesta empresa. I jo, i jo crec, no l'ha vist i no l'ha estudiat en profunditat, perquè no és, no és una qüestió d'estudiar, però per la informació que ha, que ha tratat, crec que requereix d'un acte administratiu per la seva eh, supressió. Ese és el criteri, crec que és el criteri tècnic molt bé ha dit antes i li confirmava Chimo, és a dir, evidentment estem en liquidació, és un liquidador, si, si els liquidadors consideren que pot anar a concurs es pot obrir, evidentment, inclús per a salvar la seva responsabilitat com a liquidador, és a dir, mire, considero que sí que puc anar a concurs. Aquesta porta està oberta. Està bé que estiguem en el debat i que, i que PP obri aquesta porta, però en el món del dret la prudència eh, és molt important i n'hi ha que tenir en compte que estem en normes d'interpretació, si és públic o si és privat. Jo els dos exemples que portava damunt la taula, l'última, la més recent, era una d'una cofradia de pescadors, no d'ací, és d'Almeria, en la que es deia que, evidentment, sí, té recursos públics, però és, un, és de base associativa privada i, per tant, no té una funció eh, social. Que, com bé diu Ximo, aquesta empresa sí que tenia. Si aquesta finalitat social s'ha complit bé durant un període o no, és una cosa diferent. Eh, I és una qüestió que se deixa el millor de, la, de, de si s'obri el concurs o no s'obri el concurs. I és una qüestió clarament política en la que jo no tinc cap d'interès estar gent Jo crec que el criteri tècnic objectiu al final que n'hi ha que veure és si per a suprimir aquesta empresa requereix d'una actuació d'una administració pública, el criteri que dona la, eh, Corun, la Corunya i que han seguit a tres, audiències és, i crec que no ha vist ninguna de València, però crec que seria també el criteri de València quan tanca la d'Albaida, és que si requereix d'un acte d'administració pública, en... Què significa referir d un acte d'administració pública? Perquè tots ens és molt senzill. Mira, en un concurs de, de creditors, l'administrador concursal fa l'informe, li diu al jutge que ja no queda res més, que ja no es pot treure res més i que, no, i que no és necessari continuar, no n'hi ha massa activa, que es diu, no n'hi ha res mm. per a poder repartir, li diu al jutge que tanque i el jutge txutxe emitís una ordre, o emitís un auto, es tanca i s'inscriveix en el registre mercantil. Si això no ho pot fer el jutge perquè requereix d'una administració pública, sigui ajuntament, sigui comunitat autònoma o sigui estat, estem ante una administració pública i per tant el 1 o 3 del, de la llei concursal ho impedix. Per a mi això seria el criteri de resolució. No soc jutge, uh -huh. i com diu Ximo, això hauria de tenir tot l'expedient davant per a poder enjudiciar, però per a vindre per al debat considero que és això el, el determinant en lo que tinc damunt, en lo que ha pogut mirar i en lo que ha pogut llegir. Eixa és la història. El acte lo que dicta un jutge no és un acte administratiu, és una resolució judicial. Sí. L'administració és una altra cosa diferent. Ara, n'hi ha matèria de debat? Sí, n'hi ha matèria de debat. Pepe, amb tot el que estem parlant, vostè estaria disposat a continuar endavant, a donar una passa més i anar per la via judicial, si finalment no es declara no, un jo, de creditors? No, jo simplement eh, advertís de, d'eixa de, possibilitat, que jo entenc que està clarament eh, eh prevista en la llei, no compartís que el criteri, o, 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 millor dit, eh, tinc claríssim que de l'objecte social no es desprèn que té ningú servici públic ni exerceix ningú autoritat, IPG, eh? i per lo tant, doncs pues, tal com diu l'auto este del jutjat de lo mercantil 3 de València, Que digo literalmente, en el caso de, que analiza de paterna, la, lo ¿no? de Paterna, en el presente caso, en donde se trata de una sociedad mercantil, sociedad anónima o alquipéje, con un objeto social privado, sin intervención pública o de servicio público o de ejercicio de autoridad, cuya característica esencial es la plena participación pública que no le quita la naturaleza privada. Sustraer a la misma del derecho privado cuando concurre en el mercado, no aplicándola a la normativa concursal. supone un privilegio contrario a los más elementales principios y normas sobre la competencia. Jo també vull añadir, si m'ho a la llei de bases de règim local... M'agradaria que, que utilitzessin un, un llenguatge, llenguatge senzill que la gent m'ho entengués. Sí. Jo eh, entenc que vostès són lletrats eh, i recorreixen a les lleis, però resumís-me el que diu la llei, no em llenis cada bueno, pues, llengua. Bé, doncs, eh, l'article 85 ter... de la ley de bases, las sociedades mercantiles se regirán íntegramente cualquiera que sea su forma jurídica por el ordenamiento jurídico privado. es contundente. ¿eh? vale. y el 85.3 en ningún caso podrán prestarse por gestión indirecta ni mediante sociedad mercantil de capital social exclusivamente local los servicios públicos que impliquen el ejercicio de autoridad. yo creo que está clarísimo. clarísimo. en la llei de bases de règim local la naturalesa privat de les societats, en aquest cas, públiques. Senyor Gregori. Per Però tant, jo, jo... seguint el criteri de, del jutjat de lo mercantil de València, que inclús pues, eh, he tingut ocasió de de consultar-ho consultar mm. en altres jutges de lo mercantil de València perquè se n'han tramitat moltes societats eh, municipals en el concurs. Jo entenc que el, el, el concurs almenys es tenia que haver plantejat per part de l'Ajuntament i si algun jutge determina que n'hi ha un impediment com dia Paco, que fa falta un acte administratiu, que jo entenc que no, eh? perquè jo entenc que no, o qualsevol eh, defecte insubsanable, pues bueno, ja seria una interpretació de la llei per part per part del jutge que és, en definitiva, el que ha d'interpretar-la. Eh? Nosaltres, així, com a professionals, podem opinar, en aquest cas jo ho tinc clar, la meva opinió quina és, i cada un pues, pot compartir-ho, no? però... Senyor Gregori. Bueno, jo, jo de lo que ha llegit eh, Pepe, a mi, ja, jo no sóc abogat, i no, no entenc d'aixes coses i tal, i ho dic així, sincerament, jo sóc economista, i a la vista de, de lo que ha llegit crec que no és lo mateix, però bueno, ja, eh, diguem, manifesta que no sóc la persona més adequada a ells tres tenen aquesta formació en la qual jo crec que ells estan més capacitats per això. De totes maneres, jo agraeixo a PP que abans ha encetat aquest debat, perquè és un debat necessari, encara que encara que queda la part, la part contrària, la part de la gent que diu, escolta, tu a mi em dis missa, però jo he confiat en una administració pública que per els meus, els meus serveis, les meves obres que jo he fet o lo, la meva venda, ahir, eh, escolta, i ara què? Me quede penjat. Perquè el... cabria la possibilitat que algun proveïdor, en cas d'anar a concurs de creditors, eh, d'alguna manera exigirà responsabilitats a l'Ajuntament, no a l'empresa pública, però a l'Ajuntament? Jo, entenc, jo entenc que per lo menos té que demanar responsabilitats ja que es queda penjat, Perquè lògicament. Lo per, per, lo menos el tret el... segur que el té. Que després ho puga traure trellat o no, no ho sé, però suposa que sí, suposa que sí. Ara I la veritat és que... Ens ho, ens ho I, la, I la veritat mirant. és que, home, eh, és una consciència, eh, una consciència de gent que està, a lo millor, Eh, pues pendent del pagament de tot per a donar-li una certa viabilitat, perquè estem parlant així, el teixit eh, empresarial de, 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 bueno, no, no de la comunitat valenciana, sinó pràcticament de tota Espanya, el 90% són pimes i micropimes. I assistem estem parlant, salvo les tres primeres, que unes es diu les famoses, eh, aplauso aquella famosa, eh, una, el tema de Simancas i una empresa que va fer els contenidors soterrats de, de la platja de Gandia, que fan 5, 2, ahir n'hi ha 9 milions d'euros i estem parlant de 15 milions d'euros. Eh? O sigui, la resta, que poden ser alguna cosa així com 200 eh, o 300 empreses, es comencen a... el 90 i molts per cent estan per baix de 100.000 euros. I, i, i fija't tu, el llarg que és això, a partir d'ací, de la meitat d'esta fulla estem parlant de 39.000 euros. O sigui que n'hi ha, ha molta gent que diu, bueno, jo quina culpa tinc? Jo quina si culpa tinc? Tècnics, és una administració pública. Salvador, si els informes tècnics haurien dit el contrari, és a dir, s'ha d'anar a concurs de creditors, què haurà fet el govern? Doncs pues hauria d'haver-ho pensat, perquè una cosa és el que puga desitjar el govern que creu que és de consciència i una altra cosa és el que te marca la llei. I tu, pots tenir una consciència determinada, determinar, però si la llei te marca una cosa, tens que tirar de per ahir. Això està més car que l'aigua. Si és el diu, mira, jo m'agradaria donar-vos satisfacció a tots, però és que la llei m'obliga a anar a concurs. No tindria més nassos que anar a per la llei, a lo que, a lo que marca la llei, que pa això està la llei. Uh -huh. Una administració pública té que ser la primera que garantitza que la llei se fica, o sea, que se fa... Se complix. Eh, clar, evidentment. I mm -hmm. jo crec que això és molt important. Si n'hi ha un aspecte jurídic, i jo de veritat ho agraeixo a Pepe que vaig encetar aquest debat, i que la gent se ho pense, perquè potser, jo sé, després millor no, no, no se tira per on diu Pepe i ha responsabilitats. Jo crec que no, per els informes tècnics, però el que ha dit Paco, per el que ha dit Ximo, crec que no, i a més es liquida ors, no significa que vagin a optar únicament per la liquidació, optaran per el que creguin convenient en tots els informes tècnics eh, que tinguin al seu abast per a, per a poder prendre la decisió. Sí. Jo eh, reitero el que he dit abans. O sigui, és factible que es preventi un concurs, però clar, hem de tenir en compte les dues coses. La sentència de juzgat mercantil número 3, el mateix, que està ratificada per l'Audència de València, per tant, Crec que això ja no cal dir res més al respecte. Diu clarament que així, i a més ho parla literalment, s'ha realitzat per l'Ajuntament, limitant-se la, la entitat gestiona a ser més titular formal dels contractes concertats per la corporació municipal. O sigui, sea, realment era l'Ajuntament que estava fent tot. Uh -huh. Està anomenant-me ara un cas d'un servei bàsic, com són els soterrament dels contenedors això no hi ha alguna empresa que, faci, que li faci amb ella el sotrenament de contenedors. Això no és una facultat de l'Ajuntament, no és una facultat de l'empresa privada. Clar, I així es mesclen moltes coses. Si exclusivament fora una empresa, com, cal, com ha dit el company, que, per exemple, la cofraria fes calor, coses d'estes, jo també estic en la seva opinió, de que, que clar, cap, cap, clar, que cap un concurs, per suposar que sí. Però així partim de que en este en concret, i és el cas que estem, no podem parlar en general, sinó en concret, jo tinc les meves dudes que això pugui ser, perquè està fent una funció pública, està fent com aquell diu de testaferro de l'Ajuntament. Yeah. És l'Ajuntament la que mana, yeah. és l'Ajuntament la que diu el que s'ha de fer, el que no s'ha de fer, el que s'ha de comprar aquesta casa a pèrdues, perquè vull fer per allà un carrer, i aquesta casa d'ahir també la vull per amortitzar-la, perquè ahir fareu un pai. O sigui, està adquirint una de propietats, va en ningú sentit, eh, vaig tenir un prisma empresarial, o si sigui, de tot el contrari, per, pues per buscar un, un, prisma, diguem, social. Clar, ahir confundim les coses. I, què, estem operant, com a ajuntament o com a empresa? Perquè si ho operem com a empresa, evidentment, la llei mercantil està per això i la llei concursal també està per això. Això ho tenim tot clar. Aquí. I és més, el que anomena Pepe, l'article la, que es gasten per a liquidació, és la llei de societat de capital, que clarament, quan no tinc la insolvència o reduixo el capital, pues està obligat a, a, a dissoldre la societat. Uh -huh. Què passa en aquests moments? Que això ja està fet. Ara tindran que pensar-se en liquidadors de les societats, tornar-se a estudiar el tema este, si no ho ha vincorre en responsabilitats, i lligar-se els matxos si volen tirar davant claro. o tirar darrere. Uh -huh. Perquè jo, en aquests moments, jo fora liquidadors de la societat, simplement presentaria una distància al jugador mercantil. I ell que em diguera que no. Eh? I si el jugador em diu que no, ja està, ja estàs cobert. Ser cert que el que actua és correcte. Però jo, administrador societari d'una empresa amb una quantitat de deute tan important i que no té manera de fer diners, perquè no té ninguna activitat empresarial, en realitat, deuria agarrar-se i dir, jo presento mi sol·licitud, si vostè, senyoria, crec que no és, jo ja estic tranquil. És es l'Ajuntament i l'Ajuntament que faig el que he de fer. Però ja estaria més tranquil, perquè així si es confundeixen els dos, els dos coses, la part pública i la part empresarial. Paco. Eh, es de la qüestió ja jurídica, si, si anem a, a, què interessa el ciutadà eh, de Gandia que pot estar en els 200 que està eh, en els docents que no són els grans de, eh, de, creadors de, de la societat, evidentment al, al que està en la llista dels docents li interessa que siga l'Ajuntament el que es faci a càrrec. I responent a la pregunta de si podria, si anem a un concurs, demanar-se-li responsabilitat a l'Ajuntament, la, evidentment era una societat unipersonal, és a dir, el soci era l'Ajuntament i a la llarga sí que hi hauria una derivació, però una via o per l'altra. És a dir, jo comprenc que Pepe, Pepe el que està dient és estem diluint a través d'una liquidació d'una empresa un, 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 una despesa per al ciutadà de Gandia a través dels seus impostos eh, però, en certa manera, i a Terra o Salvador n'hi ha una gent que ha confiat en que, en que, en que, en que, que era una administració pública. El ta per tant, ja hi torne a la qüestió jurídica. Si per al tancament es requereix un acte administratiu, és el que hi ha. Si n'hi ha uns informes d'uns interventors municipals que diuen, que, o que no sé si ho diuen perquè no l'ha llegit en, en intensitat, que va per eixa via, és correcte el camí. Chimo obre una porta, jo crec que la liquidació és si xis d'un informe i quan es faig els informes, quan els liquidadors sabran la situació i tindran que determinar quin és el camí. Ara, com a abogat de la plaça de Gandia, ja no com a delegat, que crec que en alguns dels docents se'n toca, a mi m'agrada més la posició de Salvador, perquè el meu client probablement cobrarà tard cobrarà. Si anara a un concurs probablement no cobraria. Però entenc la, la postura de Pepe, és a dir, jo no, no, no sé si té clients allí, però evidentment com a ciutadà de Gandia, també dels meus impostos, vaig a assumir un cost, una despesa que no sé si està justificat o no, perquè IPG no ha nascut en un partit polític, és, és un instrument que s'ha utilitzat en diverses legislatures. Però vamos, la qüestió política al marge. Pepe. Jo, eh, està clar que n'hi ha un debat possiblement jurídic, que en última instància tindria que resoldre-ho el jutjat. Eh? Eh, jo entenc que l'Ajuntament, eh, l'anterior Consell d'Administració, tenia que haver ja obert aquest debat, no esperar-se a entrar en, en la liquidació, tenia que haver ja presentat el concurs. Ah, I el jovet, i... i el joguet. I, I el joguet. No, no, però ja, ja no parla dels anteriors, ja parla inclús des, de, des de que estàveu... Dels anteriors dels anteriors. Eh, eh, vosaltres mateixa, ja teniu que haver-ho presentat mi, perquè el 367 de la llei de, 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 de societats de capital estableix una responsabilitat personal per tots els deutes, eh? per tots els deutes que generen eh quan una societat està en causa legal de dissolució... Ah, però, primer no... teni, però primer tenien que formular els comptes i no estan ni formulats com vam entrar, eh. Eh, bé, ni eh ni formulats tan sols. No, quan vosaltres entreu ja eh no, ja no. sabeu que la societat està en insolvència, no. eh? Està en insolvència sí, no, en però... juny, en juny sí. la societat està en insolvència. Sabeu que està ja eh, que ja no s'ha pagat a tots els bancs, que no es complir regularment en els pagaments, el que ho has comentat tu, mm -hmm. però per tant està en causa legal d'insolvència. Mm -hmm. Entonces, la, la llei concursal te ho diu clarament, tens que presentar el concurs des del moment que saps que estàs insolvència tens dos mesos per presentar el concurs. I si no, doncs pues, aquest eh, concurs s'agrava per, per, el, per no presentar-lo dins del plaç mm -hmm. i, po i poden tindre responsabilitat els administradors que no hi al concurs. Bé, de totes maneres, jo crec que lo important és eh, si a la gent li interessa que paguin eh, l'Ajuntament a 200 o 300 o els que siguin acredors o que eh, tots arrepleguem aquest eh, ixe deute, aquestes desfetes que han fet uns i altres, i ho repartim a prorata un dia entre no, tots. No, no repartiríem ja tant de deute en l'Ajuntament. No... Això, això és el Però debat. Tu dona compte el PP, en les tres primeres línies suma al voltant de 10 milions, en els tres primers, sobre un total de al voltant de 15. I així n'hi ha, a comptar les fulles, algunes 70, poden haver hi així unes 300-400 eh, empreses barra persones, fins i tot físiques o jurídiques, que es deuen. I a partir de, pràcticament, de la línia eh, 20, ja són de 40.000 euros. Ja és, és lo, és pues que jo no crec és que, que n'hi ha. ha que preguntar al ciutadà si volen apetxugar. De totes, si de totes maneres, Pepe, jo crec que, que ja t'he dit, que s'ha encetat un debat interessant i la solució de, que diu Ximo me pareix correcta si diu, si diu no, té que ser per liquidació, pues ja sabem que no no, no, no mos el cap en el concurs. No mos cafem el cap en el concurs, anem a la liquidació directament. I això és una tarea que ara els liquidadors actuals tenen que encetar i tirar endavant. I, i I, en, i, en quant a eh, això, que... responsabilitat social que mm. s'ha demanat a les persones que van estar al front d'iniciatives públiques de Gandia, això com es materialitzaria? Home, en responsabilitats patrimonials personals. Però de veritat que això es veurà, perquè la gent no s'ho creu. La això, ciutadania no es tot... creu que un polític tinga que pagar de la seva butxaca existir, existir el mal existir. que I nosaltres hem demanat al plenari que ho sol·licite, perquè hem vist coses molt greus. Hem vist coses molt greus dins d'aixa societat i, clar, eh, nosaltres quan vam entrar vam, vam eh, assegurar que anàveu a demanar responsabilitats i el que no podia ser, com bé diu Pepe, és que se facin totes les desfetes possibles i al final els que han fet totes les desfetes possibles se'n vagin de rositas i té que pagar tot el món, a la prorata que diu ell, evidentment. Mm. Està ixa vessant i està a la de dir, bueno, n'hi ha uns senyors que tenen que cobrar, que han fet les coses, etc etcètera, etcètera, i, i segons les coses que hem vist que estan mal, que n'hi han a punta pala, però a punta pala, doncs han demanat responsabilitats, perquè n'hi ha actes que dius, bueno, però serà possible que això s'ho vagi a Serà possible? Però de qüestions milionàries, eh? Milionàries en més motiu, Salva, en claro. més motiu... De, per demanar poc. responsabilitat social. Perquè, pa a, part de, responsabilitat social? a part de demanar responsabilitat social, èticament no li podem dir al ciutadà... Però no. a estos no, eh... Pepe, a estos no. A estos no. Estos no. No, però jo no. torno a repetir, els desmans tenen que pagar-lo sempre els contribuents. No. És que el problema sempre al final, al final eh, sempre és el mateix. Paga ah, aquí, el més dèbil. No, però és que... Jo, és que de... Per ordre. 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 Per la part ordre. Per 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 ordre si es una part privada, la cosa seria molt clara. Però és que, eh, Entonces, però xingar... tornem a confundir els interessos, no públics i privats. A, a veure, és que, per una via o per l'altra, per la via de la liquidació, per la via administrativa, per la via del concurs, la responsabilitat no es dilueix. És a dir, tens les dues vies per a fer-ho. És a dir, estem, estem confundint dues qüestions. Una és la qüestió de si tècnicament he de anar per la via del concurs o per la, o per la via d'una liquidació de caràcter administratiu, que és un debat molt interessant, de veure, és, és molt interessant, però a nivell jurídic, a nivell de, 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 de paper, és a dir, i l'altra qüestió és, escolta, per aquesta via o per l'altra, jo puc demanar responsabilitat si s'han fet les coses malament. Tant el, eh, la via concursal és, mire, de, declarem el concurs culpable i diguem que tals persones són tal història, però per la via de liquidació també tinc oberta aquesta porta, no està en aquesta porta tant per una via com per l'altra és una qüestió prou difícil, perquè per darrere d'aquestes decisions n'hi ha la corporació municipal que estava vigent en, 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 aquell moment. I suposa que les decisions... Però... Desconec, desconec Salva. Parla de... sí. des del, coneixement. Suposa que... que hi hauria un recols de, de la, de, la, de, la, de la corporació municipal i a partir d'ahir ja entraríem en una, en una altra dinàmica diferent. Però la responsabilitat entra per les dues vies. No, o sea, no, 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 no s'elimina perquè eh, vaig a per liquidació i no vaig a per concurs l'instrument del concurs està més delimitat, l'instrument de la liquidació queda més a l'àlbitre de l'administració, que és per Pepe a lo millor per on pot anar. Dos minuts finals Molt per bé. a rematar. Eh, Salva. No, res, que ja com a representant d'Hisenda de, de l'Ajuntament de, de Gandia, si pues, estic segur i com a membre que he sigut, que ja no ho soc, perquè ara estan els liquidadors eh, del Consell d'Administració d'IPG, han de el, des del minut 1 van tractar de començar a formalitzar uns contes que no estaven formalitzats quan la de l'anterior corporació era tindres a 31 de març i presentats i aprovon presentats lo menos a l'Assemblea General en juny, fin, en, en el mes de juny de 2 de 2015 van tindre que començar, van reparar tota la sèrie, diguem, vam eh, tractar d'eliminar de, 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 de tota la sèrie de reparos que havia ficat l'anterior auditor, i Pepe sap de què, a què m'estic referint, sobretot en el tema de les... Eh, Eh, de les tassacions, perquè no mirava... Vaig a eh, ràpid, sí. no, Gregori. I nosaltres bueno, hem fet el, el procés que havíem de fer, l'hem fet, i, bueno, i a partir d'ara ja són els jutges el que han de dir, els liquidadors el que han de fer, i que aquesta societat ja quedi d'una vegada extinguida perquè ja al final ja, ja no s'ha vist per res. Paco, eh, perdó. Chimo. Jo simplement dir que el procediment és complex, molt complex, és qüestió de delimitar de, de la part pública i la part privada, que és que estem parlant, i com apunta bé Paco, les, la, les responsabilitats que es puguin exigir és independent d'una cosa o de l'altra. dir, que dos es podran fer el que tinguin que fer. Però, ja dic, el procediment de concurs és molt complex per el matís que té aquest tipus de societat, simplement. Bé, però, Ximó, eh, estic d'acord i no estic d'acord. O sigui, és una qüestió jurídica que al final té que determinar el jutge. Eh, jutge. Tu li presentes la sol·licitud de concurs i el jutge també tira en un auto, com este que ha comentat així de Sumpa, si està en concurs i t'ho fundamentarà jurídicament. Ja està, i ahir s'acaba. I no n'hi ha ninguna complexitat a part. I en acabant, la societat entrarà en liquidació. Eh? Perquè entrarà en liquidació, hi haurà... Ja està, ja està. No, però ja serà, entrarà dins del concurs dins del concurs entraran en liquidació i una liquidació dins d'un concurs és una liquidació tutelar per al jutge, per al jutjat, eh? en la qual es poden personar tots els que tenen algun interès, els acreedors, estos, per exemple, o qual qualsevol ciutadà de Gandia es podria personar per vore. I en aquest procediment es marcaria un pla de liquidació i, sobretot, n hi hauria sempre aquesta eh, vigilància judicial. Ara, en aquests moments, eh... Sense gata, sense gota temps. No, no mos és, queda temps. És, és el, és el Paco, el temps. Marina, mira, el debat, el debate, eh, lo que evidencia és, eh, bàsicament, és que n'hi ha un nivell jurídic i econòmic a la ciutat de Gandia, prou interessant. És un debat que està al dia. Les conseqüències que poden comportar una via o l'altra, jo penso que estan cobertes per, a, per a dues solucions. I però personalment considero que si eh, els tècnics han dit que, o diuen o veuen que requereix un acte administratiu, no cap el concurs de creditors. Com bé diu Ximo, és molt complex i, i, té molta justificació qualsevol inversió, qualsevol despesa, si va a una funció social. I per, al, per, per, a les persones que es deuen els diners, evidentment, la garantia de que paga un ajuntament és lo important. I per la via del concurs es podien quedar sense cobrar. Doncs moltíssimes gràcies als quatre per acompanyar-nos, eh, per explicar-nos cadascú la seva visió d'aquest assumpte. Tornem en a debat la pròxima setmana. <totipos>